Els meus pares es passen tot el dia esbarallant-se. El meu germà té síndrome de Down. És com un nen petit i l'única que el cuida sóc jo amb tan sols 12 anys. Tinc una nombrosa família. El meu pare és militar i els seus amics venen sovint a sopar. Soc la protagonista de l'obra que estem fent al col·le. Tenim una nova minyona que sempre porta la seva filla que té el mateix problema que en Pol. El meu germà s'ha enamorat de la filla de la minyona i els meus pares estan en contra d'això.